Bé, des de principis de maig que al Museu d'Art de la Diputació de Tarragona estem treballant ja en ordenar i posar en marxa tot l'engranatge per poder-vos oferir i donar a conèixer les propostes que teníem preparades per la programació d'aquest any. En aquest cas, la primera és una exposició que va quedar pendent d'inaugurar el 24 d'abril de l'artista Marc Quintana i sobre la qual us volem fer aquest tast en una inauguració virtual a xarxes, esperant que ben aviat, pensem que la primera setmana de juliol, poguéssim ja establir una inauguració conjunta amb la Roca Minal, en la qual puguem, ja de portes obertes, rebre i atendre el nostre públic. Des del museu ens sentim satisfets perquè s'ha estat treballant molt portes endins, intentant cobrir i donar resposta a tots els compromisos i als artistes en els quals teníem programats, diríem, la seva presentació aquest any, i desitgem que poguéssim, si més no, retrobar-nos molt aviat per poder explicar i fer públic, diríem, tota aquesta feina. La Covid-19 ha trastocat molts àmbits de la nostra societat i la cultura no n'ha estat una excepció. En els darrers mesos, les produccions culturals han experimentat canvis substancials a l'hora de mostrar-se i relacionar-se amb la ciutadania a causa de les mesures restrictives que s'han decretat. Al Museu d'Art Modern de la Diputació de Tarragona també ens hem hagut d'adaptar a aquesta nova realitat i ho hem fet sense perdre mai de vista que la cultura és i ha de continuar sent un dels pilars bàsics de l'estat del benestar. Per això hem volgut estrenar aquesta excel·lent exposició de pintures de l'artista Marc Quintana titulada De mites i herois. De moment només es podrà visitar en format virtual a través dels canals habituals amb què el museu i la Diputació arribem a la ciutadania. Al mes de juliol el museu ja obrirà les portes físicament i a més de la mostra del Marc Quintana hi trobareu també una altra exposició temporal, en aquest cas dedicada a l'artista Roca Minal. Com podeu veure, a la Diputació de Tarragona la cultura mai no s'atura. Us convido, doncs, a gaudir de l'art a través de les magnífiques obres del Marc Quintana. Així mateix, us emplaço a que visiteu, virtualment o físicament, amb assiduïtat el nostre Museu d'Art Modern i us deixeu enamorar per les seves obres. El Marc Quintana, artista nascut a Tarragona, però ha viscut molt de temps fora, és la primera vegada que presenta la seva obra d'una manera unitària i amb aquesta solidesa en un àmbit tarragoní. Precisament el Museu d'Art Modern, el centre, diguem-ne, artístic de la ciutat, i amb una sèrie de referències precisament a l'entorn escultòric, a l'entorn estatuari de la nostra ciutat i del nostre passat. Jo des de fa uns anys concebeixo la meva obra com una dualitat concepte-forma, on el concepte és una representació visual subjectiva de la societat actual, on la pròpia evolució de l'ésser humà ens porta cap a una nul·litat de la identitat de l'individu. Què vol dir amb això? Vol dir que les xarxes socials, la iconografia urbana, la publicitat, tot això ens porta a eliminar les nostres pròpies creences, pensaments i, en definitiva, la identitat. I és per això que en moltes de les meves peces elimino tot rastre humà, digues-hi cara, mans i tot això. En el que refereix a la forma treballo a partir de dicotomies i de contrastos de color, blanc i negre, figura abstracció, formes planes, formes d'expressionisme abstracte, per implementar una mena de dramatisme accentuat, per acompanyar el que és el concepte de l'obra. Ell ha volgut fer una reflexió, com ha fet sempre, des dels inicis de la seva carrera, una reflexió sobre l'individu, sobre la soledat de l'individu, sobre la incomunicació d'aquest individu amb el seu entorn i entre ells mateixos. Ens ensenya la seva manera de fer, la seva reflexió sobre l'home, sobre la individualitat, sobre la incomunicació i precisament fer servir mitjans que ha trobat al costat, al voltant, referències, per exemple, en aquest museu, sobretot referències amb l'estatuària, amb el blanc i negre,
amb les sombres, amb les profunditats de l'escultura, traduint-lo amb un llenguatge pictòric molt net, molt treballat, com ell acostuma a fer, i precisament com a reflexió sobre aquesta incomunicació. De mites i herois principalment és una continuació de la meva obra, però enfocat més a les escultures que vaig trobant per la ciutat de Tarragona o aquí mateix al museu. No m'he apropiat de la imatge de les escultures i la he posat dins de les meves obres. I ja està, però és més per fer-li una clocada d'ull a Tarragona, perquè considero que ja que venia a exposar aquí per primera vegada, després d'uns 20 anys que no exposava aquí, vaig començar, la meva primera exposició va ser aquí a Tarragona, en un restaurant que tenien els meus cosins, aquí a la catedral, i des de llavors he tombat molt i tal, però no havia tornat a exposar a Tarragona. Amb la qual cosa, clar, tornar a exposar aquí, en un lloc, per mi, que és el principal lloc d'exposició de la ciutat, a part d'una alegria immensa i un orgull tremendo, quina manera millor que reflexar amb les meves peces les iconografies pròpies de la ciutat de Tarragona.